acabat la videoconferència per posar en comú com feim sempre i per acordar amb els presidents dels Consells Insulars, també amb l'Ajuntament de Palma i la Felip, hem tingut una videoconferència per poder comentar aquesta resolució i aquestes mesures. També, evidentment, aquesta resolució s'ha traslladat en el Comitè Assessor de Salut, que sempre és el es que ens ajuda a prendre les millors decisions per tal de fer front a aquesta pandèmia. Començar per dir lo obvi, els virus, i ho hem dit moltíssimes vegades des del govern de les Illes Balears, segueix entre nosaltres, per tant, apel·lar una vegada més a la responsabilitat individual de cada un dels ciutadans i ciutadanes a l'hora de la protecció necessària per fer front a aquests contagis que s'estan produint a la nostra comunitat autònoma. També dic que estem en una situació que vostès coneixen perfectament bé, amb una malaltia que encara no té vacuna, que la població no està immunitzada i, per tant, la població és feble a l'hora dels contagis i, per tant, en demanar aquesta responsabilitat tan necessària de tots els ciutadans i ciutadanes de la nostra comunitat autònoma. També, com vostès saben, aquesta situació que estem vivint ara no té res que veure amb la situació de març, on la població estava confinada, sinó que estem en un moment on mobilitat i la vida social està eh, molt més normalitzada i que, a més, estem detectant i rastrejant amb una intensitat molt major degut a tota l'evolució de l'estudi de la malaltia, també de la possibilitat de fer proves que tenim ara a les nostres illes i estem detectant de manera precoç fins a un 90% de casos lleus i asimptomàtics a les nostres illes. Eh, en, aquesta, en aquests moments i degut a aquesta situació de major també increment de contagis que tenim a les Illes Balears i és veritat que cada una de les Illes té una xifra diferent i això també val la pena poder-ho poder resultar i poder-ho poder explicar sí que nosaltres degut a en aquest increment de contagis ja la setmana passada com vostès sabeu, varen tenir diferents reunions dins el propi govern de les Illes Balears per començar a estudiar tota una sèrie de mesures que havíem de comentar avui en la conferència de presidents de Consells Insulars, però divendres dia 14 hi va haver el Consell Interterritorial de Sanitat, on en totes les comunitats autònomes amb el Ministeri de Sanitat se sa varen prendre tota una sèrie de decisions per unanimitat sobre restriccions que se faran a nivell de tot Espanya i que nosaltres en la resolució ja contemplam aquestes, aquest marc, que diríem, estatal sobre ses, com fer front en aquesta en, per disminuir els número de contagis i per controlar millor la situació de la malaltia a tot Espanya. Van en línia de les mesures que nosaltres estàvem plantejant a la nostra comunitat autònoma i d'algunes eh, nosaltres ja fa estona que les anem practicant. Per exemple, la prohibició de soci noturn, com vostès saben, ja la duim des dels principis, la prohibició dels botellots i d'altres qüestions que ara s'aposen a nivell de tot Espanya que nosaltres ja duim aplicant a les Illes Balears des del eh, principi de la sortida eh, de l'estat d'alarma. Eh, també nosaltres des del principi ja veníem fent les PCRs o grups específics de població, ara s'inclou a dins la resolució perquè se va incloure a l'acord de la Conferència Intersectorial de Sanitat i per tant nosaltres ja anàvem fent escrivatges segons, segons zones bàsiques de salut, en els personals sanitaris, les escoles, les residències i ara després la Concera explicarà una, una sèrie de qüestions més que plantejarem des del Govern de les Illes Balears. Una segona mesura és la limitació de règim de visites i sortides de les residències, també, evidentment, per protegir, com sempre, la població més vulnerable. Se faran proves a tots els usuaris de nou ingrés, que ja se feia a la nostra comunitat autònoma, i en els treballadors que venen de vacances o en els treballadors nous. En quant a tot el que fa referència a oci nocturn, a la prohibició que ve a nivell estatal, que vostès coneixen perfectament bé, fa referència a les sales de ball, fa referència a les bars de copes, a les discoteques, a les cafè-concert, aquí ja teníem una part molt restrictiva en tot el que fa referència a soci nocturn. Nosaltres el que fem a la resolució és assimilar el que diu l'acord de divendres passat, per tant, què canvia, diríem, del que teníem a les Illes Balears, que l'hora de tancament no serà les dues, sinó serà a la una, com se a nivell de tot l'estat i les taules que fins ara se permetien fins a 25 persones passen a ser de 10, com se planteja a nivell de, de tots els estats. Les reunions familiars també s'aconseja que siguin de més de 10 persones si no són convivents, i aquest és un plantejament que també plantejam a la resolució. Què hi ha de nou que no hi ha a nivell estatal en aquesta part que els estic explicant? La prohibició a les Illes Balears s'amplia a totes les parts i bous i a les festes a piscines també diurnes, amb, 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 amb el mateix plantejament que se pot fer a dins eh, Soci Nocturn. Um en quant a esdeveniments i activitats multitudinàries hauran de ser totes autoritzades per salut pública, en quant s'avaluarà per part de salut pública un esdeveniment multitudinari que estem parlant bàsicament de manifestacions perquè els altres esdeveniments estan limitats a mil persones si són en exterior i a 300 si són a l'interior. També a tot s'estàtic, per tant, aquí a les Illes Balears ve a ser resolució, s'aproveix el consum de tabac a la via pública o espais a l'aire lliure on no se pugui garantir garantir la distància dels dos metres entre persones. Una novetat és a les Illes Balears, que no és a nivell estatal, reduïm l'aforament dels llocs de culte del 75% en el 50%, per tant, tornem a una restricció que teníem anteriorment. també ho fem a la resolució de demà que no va a nivell estatal, Obligam en els establiments, instal·lacions i locals oberts en els públics es posar de fora la capacitat màxima, incloent els propis treballadors, horari d'obertura, s'obligatorietat de, de complir la distància mínima interpersonal i de dur mascareta a dins aquests espais tancats, perquè hem vist en les inspeccions que s'estan fent que hi ha molts eh, establiments que no eh, inclouen aquesta informació en els usuaris. I també, finalment, eh, inclou la resolució que no va a nivell estatal, s'inclouen restriccions a la pràctica esportiva, la pràctica d'esports de contacte, prohibeix durant aquests propers 15 dies. Després tornarem a avaluar i les competicions d'esports d'equip i d'esports de contacte que havien de començar en setembre no començaran a les Illes Balear Manco fins 1 d'octubre si les condicions així ho permeten. Aquestes eh, són les, a grosso modo, i després, evidentment, estem per contestar totes les preguntes que vostès molt vulguin plantejar, són les mesures que s'inclouen a la resolució, que, repetit, se publicarà demà en el bolletí oficial de les Illes Balears i, per tant, seran eh, d'obligar compliment a partir de demà mateix. Des del de govern de les Illes Balears, evidentment, no aturarem de lluitar contra aquesta pandèmia, som conscients de la situació que vivim, de, en al principi no tenim vacuna, tenim una població poc immunitzada davant d'aquesta malaltia i, per tant, hem de saber com viure amb aquesta malaltia. Això vol dir que hem de saber ser molt, molt estrictes amb el compliment de les mesures de seguretat, que és l'únic que ens pot garantir que no hi hagi aquest contagi individual i, per tant, després no hi hagi contagis de forma més massiva a la nostra població, he de recordar que ningú està esclòs de poder tenir en aquesta malaltia. A les UCIs tenim pacients entre 20 i 49 anys en aquest moment. Vostès saben que els darrers percentatges dels contagis de les persones joves han pujat molt durant aquests darrers mesos. Per tant, fer una crida a la responsabilitat a tothom, a totes les franges d'edat i a la protecció necessària de tots els ciutadans i ciutadanes de les illes. Sempre he dit i repetesc que la prioritat del meu govern és sens dubte la salut dels ciutadans i ciutadanes d'aquestes illes illes i la salut de les persones que ens visiten. Per poder-ho fer possible, òbviament seguim amb el sistema sanitari totalment preparat per poder atendre les diferents circumstàncies i necessitem eh, sumar aquesta responsabilitat eh, repetes de la població, aquesta capacitat de saber-nos adaptar a viure amb una a conviure amb una malaltia que té una, un, un contagi, diríem, molt ràpid. També és molt important que quan una autoritat determina l'aïllament d'una persona, aquesta persona estigui de Nosaltres posem totes les facilitats perquè si socialment no se pot aïllar a casa seva puguem traslladar-los a les instal·lacions que tenim des del govern de les Illes Balears. Però és molt important també la responsabilitat de que si hi ha un contacte estret tota la família s'ha d'aïllar i per tant s'han d'aïllar ben aïllats i no és possible que se surtin i que se prenguin altres mesures perquè després els contagis són molt més massius. M'agradaria que aquestes reflexions també quedin perquè és necessari que aquesta col·laboració de la població, si volem aturar aquest, aquest augment de, de contagis que han tingut a la nostra comunitat autònoma. Acaba amb una qüestió que no té a veure amb aquesta resolució, després li passa la paraula a la consellera, però que sí que crec que també és important plantejar-la avui. La setmana passada tanguérem notícies d'Alemanya sobre la situació de les recomanacions de no viatjar a tot Espanya, també inclòs a les Illes Balears, excepte, excepte a les Illes Canàries, altres països han pres les mateixes mesures, tots sabem la situació que això afecta a la nostra economia, i, per tant, som conscients d'aquesta realitat. Nosaltres fa estona que treballem amb el govern d'Espanya per prendre mesures de protecció de treballadors i empreses. També treballem amb els agents socials de la nostra comunitat autònoma. Una de les mesures més importants que estàvem treballant i que aquest cap de setmana hem pogut tancar amb el Ministeri de Seguretat Social i Inclusió Social és tot el que fa referència en els ERTOs de fitxos discontinus. Vostès saben que vàrem aconseguir les bonificacions per les empreses de 50% per les empreses que estan en verta i que tenen fitxos discontinus, que, que afecten tenen un 95.000 treballadors a les nostres illes. En aquest moment teníem una preocupació enorme amb els agents socials i amb les empreses i treballadors que era eh, que... que que hem aconseguit aclarir que cada setmana se publica, se farà la instrucció per part de la Conselleria de Treball per poder explicar amb més deteniment i que per tant ho tindran també vostès, però sí que fins ara el que plantejaven era que la eh, bonificació del 50% de la se seguretat social se donava a les empreses per als treballadors que sortien de CERTO. Ara s'interpreta se que serà també per treballadors que queden d'incerto i per tant hi haurà molt més empreses que podran ser susceptibles d'aquestes bonificacions de la seguretat social. I una altra qüestió que és important, en el real decret llei darrer que se va publicar per part del govern d'Espanya, se plantejava una figura que és certo de rebrot. Certo de rebrot té unes condicions millors per a l'empresa i per treballadors que no el que són els ERTOs de força major o els ERTOs de productivitat objectiva. En aquests ERTOs de rebrot s'hi podran acollir, això és la novetat, les empreses que per qüestions de decisions tant del govern de les Illes Balears com del govern d'Espanya com decisions externes, podria ser, per exemple, aquesta recomanació del govern alemany, Puguin, eh, puguin justificar que les decisions governamentals han fet que ells eh, perdessen eh, quota de la seva pròpia empresa en les seues ganàncies. A partir d'aquí se podran acollir en aquests ERTOs de rebrot que eh, ajudarà a molt més empreses a la seva protecció i també que puguin garantir-se aquests treballadors. Per tant, se crides que les empreses necessiten seguir amb els ERTOs per poder eh, precisament acollir-se en aquestes bonificacions a la seguretat social que repeteixen que les del 50% de fixos discontinuïtats continuos, les empreses arribaran a un 85, més o manco de bonificació de la seguretat social i les ERTOs de rebrot són molt més favorables fins a un 80% per treballadors i per les empreses que s'hi puguin acollir. Per tant, també aquestes mesures creiem que encara que no vagin a la resolució no tingui a veure, crec que sí que és important que avui les vos, les vos poguéssim explicar per part del govern de les Illes Balears. I ara sí, la consellera Patricia Gómez té la paraula. Moltes gràcies, presidenta. La veritat és que les, la presidenta ho ha explicat molt bé totes les mesures recoïdes tenen com a finalitat rompre les cadenes de transmissió, reduint les situacions de risc que es poden produir fonamentalment dins l'àmbit social. En aquestes mesures, les que estan relacionades amb l'oci nocturn o el consum d'alcohol, activitats relacionades amb el consum d'alcohol, els eh, proposam un termini de 15 dies revisable, però de moment eh, la vigència seria de 15 dies. En canvi, per exemple, les que tenen que veure amb les residències doncs, veuran que tenen un termini de 30 dies. Eh, tot això, evidentment, és revisable, perquè, com explicava la presidenta, des de tot el govern el que fem és ad adoptar les mesures en funció de la situació de la pandèmia i de l'epidèmia al llarg del nostre territori insular. Eh, en quant, a, en quant a, les, a les mesures, però jo crec que han quedat, han quedat prou clares. En, en aquests moments dir-li, com, començar a parlar la setmana passada d'activitats que serien possibles eh, al llarg de les properes setmanes, pues dir-los que començarem a fer eh, cribatges massius en els eh, bars i restaurants quan hi ha hagut qualque brot i és, aquest brot és conegut. Ho farem eh, amb la col·laboració, com no pot ser d'una altra manera, d'ajuntaments, consells insulars, dels mitjans de comunicació, eh, posant un telèfon a disposició perquè les persones que hagin estat en el local d'una data a una altra determinada puguin demanar cita per fer-se una, una prova diagnòstica. També, com els hi vàrem comentar la setmana passada, la darrera roda de premsa que vàrem fer de salut, Um, han començat a organitzar el cribatge de població vulnerable, probablement a final de setmana podran començar amb el centre de salut de Son Gondeu, perquè en aquests moments és el centre de salut que per població té la incidència uh, més elevada. Per tant, uh, quan tinguem més detalls uh, els hi comunicarem uh, també. També dir-los que era un de dels compromisos del Ministeri de Sanitat i, per, eh, i de Sanitat Exterior del Ministeri en nosaltres era oferir-nos la informació dels viatgers amb origen d'un país amb incidència molt elevada, dels 25 països amb incidència acumulada més elevada dels darrers 14 dies i a la fi pues, doncs, disposam d'aquest llistat des de divendres i, per tant, l'estratègia que seguirem serà una recomanació de quarantena en aquestes persones que venen d'aquests llocs d'origen. Com saben, no podem obligar, perquè és una competència del govern d'Espanya i una realització de prova, de, proves, de prova diagnòstica per saber el seu estat immunitari o, en tot cas, si fossin, si fossin positius. Això per nosaltres és molt important. Hem analitzat que la informació que ens han enviat aquests dies tenim entre 25, entre 20 i 50 persones eh, que arriben diàriament d'aquests països a les, a les Illes Balears. Per això era un tema important. Com saben, també ens hem avançat en aquesta comunitat autònoma amb moltes mesures. Una d'elles va, posar, va ser posar en marxa un hotel medicalitzat. En aquest moment s'estan adequant a l'hotel Palma Vell, que no serà medicalitzat, serà per poder aïllar en els asimptomàtics. Perquè, com deia la presidenta, l'estratègia és de cribatge molt ampli. Per això s'estan detectant eh, tantes persones asimptomàtiques amb símptomes lleus i aquestes persones a vegades no poden mantenir les condicions d'aïllament. Ens hem, hem pogut certificar que quan aquests col·lectius els eh, podem aïllar d'una manera d'una manera distinta, si en els seus domicilis no poden fer la quarantena, doncs la veritat és que ens ha anat molt bé per aturar la propagació del virus. Durant aquest estiu tenim eh, alguns exemples. Aquestes serien mesures que varem estar parlant la setmana passada, bàsicament. No? Nosaltres no volem ser més restrictius. Sempre hem dit que preferim la informació eh, a la ciutadania, que la que la prohibició, però evidentment eh, hem, hem hagut de prendre aquestes mesures de manera unànime a tot el país. També vull dir que eh, se van adoptar per unanimitat en el Consell Interterritorial del Sistema Nacional de Salut, de, per unanimitat de totes les comunitats autònomes sense cap diferència. Volem protegir la salut de la població i volem... Eh, aturar aquesta propagació del virus. També els hi puc dir que des del principi, com deia la presidenta, el sistema sanitari està preparat, estan fent moltíssima feina des del mes de febrer per poder donar una bona resposta, però també aquest futur a curt termini depèn de tots nosaltres. Moltíssimes gràcies. Estem sí, a la seva disposició. Sí, hola, bon dia. Jo tenia un parell de dubtes, eh, sobretot pel que fa eh, quan han comentat que les mesures que s'aplicaran a l'oci nocturn també són extensibles a les party boats i a les festes de piscines diurnes. A què refereixen? El que tanquin, que, que per tant es tancaran també? No? És a dir, què vol dir això? I després també pel que fa a lo de la pràctica esportiva, que hi hagi contacte, és a dir, que és pràctica esportiva que sigui a nivell de hobbies, o sigui tothom, o només els professionals, si ens pot explicar una mica millor això. En quant a l'esport, els esports de que utilitzen el contacte en els seus entrenaments, doncs podria ser pràcticament en la majoria d'esports uh, quan entrenen utilitzen el contacte. Ja van en col·laboració amb la Direcció General d'Esports i totes les federacions esportives tenen una relació directa amb la Direcció General d'Esports. Estan treballant amb els diferents protocols. Ara, uh, les competicions, en lloc de començar el setembre, començaran l'octubre, però donada la situació de la pandèmia, hem pensat que els entrenaments se poden produir se poden fer entrenaments d'aquests esports, però sense contacte, o sigui, sense tocar-se, no? tot el que impliqui contacte entre entre habitualment els infants. Les competicions professionals van, eh, tenen una altra via, no? la, la determinació és, és nacional. I, perdó, i després me demanava abans... Demanava la presidenta per al tema de, de l'espartibot i, les, i de les piscines. El que se fa és suspendre aquesta activitat, se, se prohibeix l'activitat dels partibous i de ses... Eh, quan, clar, com que sempre referim soci nocturn, també hi ha oci diurn, no? i per tant se, se, se prohibeix l'activitat de soci diurn, diríem, en els establiments allà on se feien eh, visibles, no? i aquest és el plantejament que se fa, se, se fa resolució. També, no sé si ho he dit abans, se prohibeix la venda de, de begudes alcohòliques en els vaixells, per exemple, en els, en, els, en els que et fan excursions o en els, en els entreilles. s'ha detectat algun positiu d'equips esportius ara que anuncien aquesta mesura per, per competicions que no hi hagi contacte en els entrenaments això ha, ha, sortit algun positiu d'aquest àmbit? Perdoni, per no li entès la pregunta. Però... Si sí, uh, sí, uh, equips esportius, uh, fora de l'àmbit professional, si hi ha hagut casos d'algun rebrot a uh, instal·lacions esportives uh, que motivin ara la millor s'ha presa d'aquesta decisió. La decisió era bàsicament ajornar, perquè les competicions esportives en contacte havien de començar l'1 de setembre. Llavors, inclús les federacions ens van demanar començar l'1 d'octubre. I, eh, i l'altre pues, ha estat que, ja que la competició s'ajorna a octubre, pues, és una mesura més eh, de seguretat. Hi ha hagut qualque cas, no me consta, però hi ha hagut qualque cas de qualque esportista. Eh, afortunadament, tot el... L'oci que està relacionat amb infants, igual que les escoletes, s'utilitza el grup Bimboia, que són un nombre d'infants més petit, en lloc de, tenir, de, de relacionar-se tots amb tots, doncs els grups Bimboia, que poden ser de 10, de 15 en funció de l'activitat, ajuda a, a localitzar les, els contactes estrets i, portar, i, per tant, a posar les mesures i que no sigui necessari el, el tancament de l'activitat o el tancament de l'escoleta. Ja comentava dels centres educatius, eh, per ventura encara es pres, queden un període de setmanes per acabar el mes d'agost, però se planteja algun eh, enfortiment de mesures en els centres educatius com juntament o col·laborativament amb la Conselleria d'Educació. Sí, s'estan treballant eh, totes les mesures des de, des de fa mesos i sempre adequades a la situació actual de la pandèmia. Per tant, eh, aquestes mesures també s'estan actualitzant. S Estan treballant amb educació d'una manera molt intensa en aquestes setmanes i, com saben, està pendent una conferència de presidents per tractar només el tema d'educació. Igualment, vàrem demanar al ministre de, de Sanitat la setmana passada, el, el divendres, si també se podia produir un encontre intersectorial entre els consellers d'Educació i els de Salut de totes les comunitats autònomes per unificar al màxim les mesures. Bon dia. Primer, sobre el tema de la pràctica esportiva, entenc que només afecta a l'esport federat, és a dir, no afecta a la pràctica d'esport no federat. I després seria la eh, presidenta per tema que ha anunciat de cert de de rebrot, exactament, no, no, no he acabat d'entendre aquesta figura, és o sigui, dir, és una figura que ja existia o que se, existirà a partir d'ara i només se fa, o sigui, un poc si, si, ho poc, si ho pot tornar a explicar. La sí, figura d'ERTO de, de Rebrot se va posar en el Decret real de Cret i que va aprovar el Govern d'Espanya. En aquell moment, no sa, en ERTO de Rebrot no s'ha interpretat per part d'ETCEPE que tingués a veure amb les eh, empreses turístiques, per dir-ho d'alguna manera, perquè Rebrot no feia referència al tema turístic. Ara s'incorpora que aquesta referència pugui ser possible. Per tant, eh, ERTO de Rebrot s'hi podrà afegir una empresa que per una decisió externa mm -hmm, per exemple, per posar un cas i si potser m'explic millor. millor. Um, nosaltres ara hem prohibit soci nocturn, Val? doncs una empresa d'oci nocturn podrà eh, adherir-se a un ERTO de rebrot, que té unes condicions millors eh, de, que un ERTO de força major. O, per exemple, el govern alemany eh, recomana no viatjar a les Illes Balears. Si tu ets un eh, establiment turístic que pots demostrar que, degut a aquesta decisió, t'acaben els reserves de turisme alemany, te podràs acollir a un ERTO rebrot. Per tant, la figura estava instal·lada, però no s'havia fet en aquell moment pensant amb els eh, sectors turístics i no a altres sectors econòmics. Per tant, la interpretació que, fa que hem tancat amb el ministre Escrivà és que la interpretació de CEPI i Seguretat Social serà que se puguin acollir aquest tipus d'empreses i això és el que nosaltres treballarem i manifestarem tant a les meses de diàleg social que ho han treballat amb ells com amb el Ministeri perquè puguin entrar el màxim d'empreses possibles en aquestes condicions d'ERTOs i el màxim de treballadors possibles protegits per aquestes condicions d'ERTOs que les condicions són millors que les de de Força Major? Quine, quines són les diferències? Um, li dic de cap i pintura, després en la nota li, li aclariran millor, li, li aclariran millor que jo, però em pareix que és un, un 80% de bonificació si tens més de 50 treballadors i un 60 si tens menys, o li dic al revés, eh? per tant en la nota li, li aclareixen millor. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Yo sigo sin entender, perdone, lo del deporte de contacto, para que yo lo entienda. ¿El fútbol, por ejemplo, se puede practicar, ¿se puede practicar fútbol? Se puede practicar, eh, se puede practicar, se pueden hacer entrenamientos sin contacto. O sea, nosotros no, no limitamos el entrenamiento, lo que limitamos es el contacto entre los grupos. Y en cualquier caso, las competiciones de fútbol, digamos, también solo empezarán a partir del 1 de octubre. De octubre. Pero supongo que aquí queda excluido la Liga y estas cosas, ¿o no? ¿Perdona? La Liga, o sea, lo que es la Liga de Primera División... Eso es aparte. Esto, eso esto es, eso es, perfecto. Sí. Vale, perfecto. Nosotros como comunidad autónoma solo regulamos el infantil. Vale. El que y luego tengo una duda. ¿He entendido eh, que ahora se permite 300 personas en, eh, de, de actividades sociales? ¿Se permite 300 personas en el interior y 1.000 en el exterior? En las actividades eh, sociales, siempre que estén sentados... Sí, ahora eh, este, este es el aforo permitido y lo que sucede es que con la nueva resolución cada actividad tiene que solicitar vale. eh, la autorización. Dale. Y luego pero quería, las condiciones son las mismas. Vale, vale. Quería, con respecto a la decisión de Alemania, el gobierno ha recibido críticas porque algunos empresarios hoteleros han considerado que no se ha explicado bien la situación real sanitaria de las islas. No se ha sabido explicar que aquí hay más contagios porque hay más pruebas, pero realmente la situación sanitaria ni siquiera eh, es tan. O sea, la incidencia, incluso si, si se mira la población flotante, etcétera, etcétera, no es tal cual. Ha habido críticas al gobierno, al gobierno porque no se ha sabido explicar en Alemania que la situación en realidad es mucho mejor de lo que aparentan las cifras. No sé si ustedes asumen que se han equivocado de alguna manera en la comunicación o la culpa es de Madrid que no ha sabido explicarlo o, qué, o cómo hemos llegado a esta situación. siendo los datos más o menos correctos. Sí, bé, primer va passar, com vostès coneixen bé, en la situació de Reina Unit, que va prendre la decisió de recomanació quan les dades i les xifres eren molt millors a la nostra comunitat autònoma que no a casa seva pròpiament, i ara ha passat amb Alemanya també aquesta, aquesta situació, igual que altres països estan fent les seves recomanacions, les decisions internacionals i de cada país, no queda més remei que respectar-les. Sí que jo puc garantir que des, des del govern de les Illes Balears han treballat intensament des de la nostra possibilitat tant directament amb els sectors turístics, amb els turoperadors, amb la diplomàcia dels governs, en aquest cas, des que vostè me demana, dels governs d'Alemanya, i també, òbviament, colze a colze amb els governs d'Espanya, tant en el Ministeri d'Exteriors, que és que du aquests contactes, com amb el Ministeri de Sanitat, perquè anessin explicant precisament la nostra situació real d'incidència acumulada, també inclús per illes, perquè no és la mateixa la incidència acumulada que té Mallorca, que és la que té Menorca, que és la que té Eivissa i que és la que té Formentera. No sabem que les decisions internacionals agafen per comunitats autònomes, programes, però nosaltres també aquesta, aquesta diferència també l'hem plantejada sempre en les conversacions que, tengu, que hem tingut amb els ministeris i que mantenim diàriament amb els ministeris implicats en la negociació. Um, és evident que Alemanya ha pres les decisions que ha pres en base a les seves en les seves, uh, seves pròpies informacions i en la seva pròpia um, sentit del que, de que anava a fer. Nosaltres, uh, repetezc, hem explicat els nostres xifres i les hem explicades amb els indicadors que són molt transparents, i jo això ho posa en valor, nosaltres com a comunitat autònoma estem plantejant cada dia tota la informació, estem repetint eh, la situació que tenim, estem explicant la situació del sistema sanitari com la tenim, tenim els indicadors molt clars, a veure que tenim una població flotant que, a vegades, que no se compta a dins d'aquesta incidència acumulada i per tant ens deixa en pitjor situació, i que la nostra prioritat és la salut dels ciutadans i ciutadanes, sempre ho estem explicant i sempre ho hem anat explicant, i crec que ho han demostrat, varen ser els primers que varen fer aquesta prova pilot amb Alemanya, Alemanya sap perfectament de la situació, de, de que, com va ser aquella prova pilot, com va funcionar, i per tant nosaltres no deixarem de fer aquesta feina tant d'explicació de la realitat que tenim, com de protegir la nostra població, com de protegir la població que ens visiti, i òbviament, a mesura de les possibilitats, tot una que se puguin prendre diferents decisions pels altres, altres països, evidentment estarem encantats de poder seguir endavant amb aquesta recuperació También. Más, eh, ¿Algo ha fallado desde el hecho de que evidentemente la incidencia no es tan elevada como, como parece y se ha tomado una decisión muy drástica? O igual es que no ha fallado nada y la incidencia es muy elevada. En ese caso, ¿qué ha fallado desde el punto de vista sanitario para que la incidencia sea tan elevada? Creo que se trata de tomar eh, medidas continuamente adaptadas a la situación de la, de la epidemia. La incidencia es elevada. Tenemos que pensar que hace 20 días teníamos una media de 10 eh, casos diarios. Fuimos pasando a 50 o 60 y en estos momentos, como saben, hemos superado eh, los 200 casos diarios. Lo que eh, hemos dicho y, y, y en todas estas reuniones que hemos tenido con turismo que explicaba la presidenta es que el paciente, los pacientes que tenemos nosotros, debido a esos cribados tan amplios, es muy distinto al que se puede detectar en otros lugares. Tenemos, tenemos personas de, de edad eh, mucho más joven que en el mes de marzo, en, el, en las cuales el 90% o no tienen síntomas o tienen síntomas leves. ¿no? En, en, por lo que hemos visto en los últimos días. Entonces, eh, uno de los indicadores que también se mira a nivel internacional es el número de ingresos. Tenemos, mmm, afortunadamente, tenemos eh, menos ingresos, muchos menos ingresos hospitalarios que en el mes de marzo. Pero también les dije la semana pasada, está claro que con este volumen de incidencia, con esta incidencia, tendremos ingresos, o sea, habrá personas que Debutaron la semana pasada, ingresarán esta semana y también eh, tenemos muchos menos ingresos en UCI, o sea, el perfil del paciente es muy distinto y en esto el gobierno de España eh, y nosotros mismos, como decía la presidenta, hemos estado eh, trabajando, pues con las embajadas o con, los, con las relaciones diplomáticas eh, que hemos tenido. Y lo que decíamos, para nosotros la salud es la prioridad y a nivel comunicativo la transparencia. Estamos ofreciendo datos de manera diaria y diariamente la, el CKES, eh, pues compara también um, la incidencia de las, de las comunidades autónomas. ¿no? Eh, quería saber la, la limitación de a personas la, la recomendación de que solamente haya 10 personas en encuentros familiares cuánto tiempo durará 15 días un mes no, no tiene fecha esta. No y luego no es un poco no sé si desde fuera parece un poco contradictorio que las reuniones familiares se limiten a 10 y el curso empiece con normalidad. ¿Que habrá 20 alumnos en una clase? Bueno, la normalidad es nueva también. No es exactamente la misma normalidad a la que estamos acostumbrados porque las medidas, como digo, que se están estudiando y se están trabajando, pues también son eh, muy extensas para que el curso pueda empezar lo antes posible con las ma mayores medidas de, de seguridad. Sí, perdó. Abans ha fet referència que hi haurà una recomanació de fer quarantena segons de quins països es vingui. Ha dit que tenien un llistat de 25 països. A mi m'agradaria saber el manco, els, els tres primers d'aquest llistat. Doncs pues, la incidència varia també de manera diària. Com dic, el, el Ministeri publica diàriament la incidència dels països la llicència acumulada per 100.000 habitants dels darrers 14 dies es publica de manera diària i en funció d'això els països de més incidència pues, eren Rússia, Estats Units i després eh, va variant la resta, no? però Brasil té moltíssim de, de casos i altres països, i hi ha molt de països. En qualsevol cas està, està publicada aquesta, aquesta dada. D'acord. Uh, també uh, tornant al tema d'Alemanya, jo volia saber si uh, el govern té previst fer Mm, um, o si té, si, si, té previst fer alguna cosa per, per canviar aquesta situació, eh, uh, ja que així també ho demanen grans turoperadors turístics i, per exemple, es va fer en el seu moment el, el pla pilot. Sí, a veure, jo repetes que nosaltres estem treballant, òbviament, amb Alemanya, estem treballant amb els turoperadors, estem treballant en les empreses turístiques i eh, Alemanya pren les seves decisi, decisions sobre, sota els seus criteris. I això és així. Nosaltres estem treballant amb el govern d'Espanya perquè tinguin tota la informació, perquè la puguin passar de forma adequada, també nosaltres passar-la eh, de forma adequada. La consellera ho explicava molt clar. La incidència en aquest moments a Mallorca és eh, alta, és que és, i eh, les altres illes tenen una incidència en aquest moments menor. Això és a dia d'avui. Evidentment, també la situació eh, canvia, eh, canvia cada dia o cada setmana. Nosaltres, òbviament, seguirem treballant amb el govern alemany, igual que estem treballant amb els altres, i seguirem intentant eh, prendre aquestes decisions de recuperació econòmica o de manteniment econòmic. Eh, I ho hem combinat des dels principis. Sempre diem, primer, la sa salut. I, per tant, les nostres primeres decisions sempre són per protegir la sa salut dels ciutadans. I vostès recorden, primer van decidir tancar ports i aeroports, ahir, molt bé, fer un bon confinament i després poder obrir amb un pla pilot que va ser que va obrir a nivell internacional els primers de tot Espanya. En aquell moment seguim en la mateixa, mateixa història. Primer, es protegir la població, ser molt conscients de que el virus continua entre nosaltres, ser molt conscients de que el contagi és elevat, ser molt conscients, per tant, de la responsabilitat que necessitem individual i col·lectiva, i seguir obrint, sens dubte, la recuperació econòmica d'una forma controlada. Les decisions no només de depenen de nosaltres, en aquest cas són mesos les decisions externes. Per això, quan jo sempre he explicat que les Illes Balears seran la comunitat autònoma més danyada econòmicament és perquè estem molt dependents d'una indústria que és el turisme que té una dependència absoluta dins la nostra economia i aquestes decisions del turisme de del turista que ha de viatjar, depèn del país sobre les recomanacions que faci, depèn de moltes altres coses. Per això és la indústria que més està patint i per això nosaltres demanem en el govern d'Espanya i insistim en la presa de decisions específiques per al sector turístic a nivell espanyol i a nivell de la nostra comunitat autònoma autònoma d'una forma clara. Per això amb aquesta any treballant, en la protecció d'empreses i de treballadors. Per això és molt important que s'hagi aconseguit aquesta possibilitat de la bonificació del 50% per tots els ERTOs que tenen fitxos discontinus, tant si estan dins ERTO com si estan a fora. Això ajuda en el manteniment de les empreses i ajuda en el manteniment dels treballadors. Per això és important el que els deia dels ERTOs de rebrot, que ara sí ja tenen clar que és el 80% d'exoneracions en empreses de menys de 50 treballadors i el 60% d'empreses de més de 50 treballadors crec que abans els havia dit al revés. Per tant, en aquestes mesures hi ja estem treballant intensament, sense, evidentment, donar per perdut res de temporada turística. Nosaltres seguim mantenint aquelles possibilitats allà on podem garantir la situació dels ciutadans i dels turistes que ens visiten. Una pregunta oberta a totes dues és referent al que ja ha sortit del uh, començament del curs escolar. Uh, si se sap quan se presentaran el pla definitiu de mesures i després una, una pregunta per la presidenta, que sembla que avui mateix s'ha anunciat que la conferència de Consell Mundial de Viatges Turisme Turístics i Turisme eh, demana amb una carta on és a les principals empreses del món turístic del món que s'adoptin mesures homogènies eh, arreu, com per implantació de mascarilla obligatòria, etc. I sembla que el govern espanyol eh, ha dit que està disposat a liderar aquesta iniciativa de, de, consens. Imagino que és una, una mala noticia. totes aquelles mesures que ens ajudin a prendre decisions conjuntes a nivell internacional són benvingudes. No? Nosaltres això ho expliquem des, de, des dels principis que dèiem que era molt necessari que les mesures en els aeroports fossin les mateixes, les mesures de, de, de com han d'anar previnguts davant la malaltia fossin les mateixes, però tot això, per tant, benvinguda sigui aquesta iniciativa i si el govern espanyol la va liderar encara molt millor. No? En quant a el tema dels curs escolar, bé, de la consellera està treballant amb això intensament des de fa molt de temps. Uh, òbviament, la situació va situació en canviant. En aquesta setmana hi ha tenim una sèrie de reunions internes dins del govern, de decisions sobre el començament de curs escolar i de després, evidentment, també que hem de compartir amb la comunitat educativa i en els propers dies anunciarem les mesures de com començarem el curs escolar el més aviat possible perquè les famílies també se puguin anar preparant i adaptant a les noves circumstàncies que, sens dubte, tenim a les nostres illes. Uh, mos diu que la setmana que ve, bueno, les properes setmanes pot la, la situació empitjorar una micona, que hi pot haver més ingressos, arribarem al punt d'haver de confinar ja zones, de què confinaments quirúrgics que s'han parlat? Primera pregunta. I segona, també s'estan llançant missatges des de les patronals que pot ser la situació en la que ens trobam és deguda a la manca de prudència de la població local perquè a escala turística tot ha funcionat molt bé i hi ha com un cert retret, no sé si hi ha una explicació per la situació, si és atribuïble a la població local o és una mescla de tot, de tot plegat. Nosaltres a nivell de comunitat autònoma estem revisant contínuament el que succeeix, no només a la resta de comunitats autònomes sinó a tot el món hem posat mesures en marxa i ens hem anticipat i, i avançat. Abans de tenir un sol cas a determinats àmbits, hem començat a fer que cribatges, com vàrem fer, per exemple, a Mercapalma o, o altres llocs. Crec que això és molt important, estar vigilants i estar atents. Intentar detectar el màxim, perquè vol dir, detectar vol dir rompre la cadena de transmissió i apel·lam eh, també a la, a la consciència ciutadana i també a l'empresària. No? És a dir, que jo crec que, que la, com sempre, la gran majoria de gent està complint amb les normes i eh, el, igual que la majoria d'empresaris. De, de de empresari, no? Nosaltres no, no ho podem controlar tot, això està clar des del govern, eh, però eh, pensam que, que els ciutadans són responsables i han demostrat doncs, molt d'exercicis de, de maduresa i també d'exemplaritat de, en tots els sentits, jo crec que tant dins l'àmbit privat com dins l'àmbit social. Però no podem oblidar que és una malaltia que se transmet amb facilitat, que ara ha aparegut pues, aquesta facilitat de contacte i de contagi entre els asimptomàtics. Això fa sis mesos era, no se'n parlava d'aquest tema i això fa molt més difícil la detecció i el que vol dir és que s'han de prendre moltes més mesures de prevenció i de protecció perquè qualsevol persona pot estar passant la malaltia i per tant transmetre-la els confinaments quirúrgics és una cosa que no descarten, que pot arribar a passar aquestes properes setmanes? Ara per ara el que tenim, els, els brots que hem tingut són petits i estan relacionats dins l'àmbit familiar o social, la gran, la, la gran majoria d'aquests brots. La, sí, la, la major part de brots. Ara bé, si, evidentment, si nosaltres veiem que hi ha un nombre de positius superior, estan fent una eina de, de un treball de geolocalització per domicilis també, doncs per poder tenir aquesta informació. I, per suposat, mai, mai descartar cap mesura que pugui suposar protecció de la salut. Bon dia han entrat unes quantes preguntes per WhatsApp i podem començar amb les que ha formulat l'Agència EFE, que demana a no, la presidenta, diu que ha dit que la incidència a les Illes Balears és molt distinta, si s'han plantejat aplicar mesures diferenciades i si es podria restringir la mobilitat entre Mallorca que és l'illa més afectada i la resta de les illes. Bé, primer de tot, certs incidències acumulades diferents a cada una de les illes, ja ho repetes que així és. Nosaltres la setmana passada, quan estàvem estudiant totes les mesures a prendre des de les illes balears, ja vam parlar amb els consells insulars perquè, òbviament, prendre les decisions adequades a cada una de les diferents illes. Avui la resolució, l'empactada, ja ho he dit abans, la videoconferència entre els quatre consells insulars, la Felip i l'Ajuntament de Palma, tothom ha estat d'acord en prendre les mateixes mesures a totes les illes amb aquesta idea de de protecció de salut i perquè nosaltres eh, creiem que en aquest moment en, en les mesures que s'estan prenent eh, són les adequades en aquest moment que estem vivint. Per tant, en aquest moment no estem plantejant mesures de restricció de mobilitat perquè creiem que no és necessari. I, de totes formes, dir que divendres la resolució la va prendre el govern d'Espanya moltíssimes de les mesures que van demà la gran majoria, per tot Espanya igual, exactament igual, independentment de la incidència acumulada de cada, de cada territori, en el que ja va marcar molt que les decisions a les Illes Balears que també fossin així, tots els estatals afecten a totes les illes per iguals i els que han incorporat de la comunitat autònoma els consells insulars han trobat oportú incorporar-les a cada una de les illes. També demanen quan entraran en vigor les mesures del CERTO i quins són els països d'origen pels quals s'ha recomanat una quarantena. En quant a lo d'exertos, la comunicació ja molt ha fet avui sa Tresoreria de Seguretat Social, per tant, ells ja ho aplicaran de forma immediata quan vagin les empreses a presentar-se a exertos. Quant als països, doncs, com dic, se publica diàriament perquè són xifres que varien i el Ministeri cada dia publica la incidència més elevada. Per tant, el compromís de, de sanitat exterior és oferir totes aquelles persones que viatgen del seu país d'origen quan la d'aquests 25 països en destinació a, Balears. D'acord. I també l'agència EFE demana si, en el cas si la incidència es manté alta quan obrin les escoles, els pares tindran la llibertat per deixar els infants a casa? Sí, les escolaritzacions són obligatòries a Espanya. Uh, Antena 3, de si podría ser en castellano esta respuesta y de, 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 nos gustaría saber cómo les ha sentado la decisión de Alemania y otros países que ya no recomiendan ir a Baleares. ¿Cree que se ha hecho algo mal? ¿Qué medidas se van a tomar para evitar que esto siga así o para ayudar al sector turístico? Y también les interesaría conocer las medidas de manera resumida para Baleares. Bueno, desde el gobierno de baleares siempre hemos explicado lo mismo para nosotros lo más importante es la protección de la salud de las personas de los ciudadanos y de los turistas que nos visitan obviamente eh, respetamos las decisiones que puedan tomar diferentes eh, gobiernos eh, pero eh, evidentemente eso supone una situación para nuestra economía muy complicada y eso lo hemos explicado también desde el principio somos una comunidad muy dependiente del mundo del turismo y por tanto por ello a la par necesitamos la protección tanto de empresas de trabajadores que está haciendo el gobierno de españa a través de de los ERTES sí y que creemos que es una medida muy acertada, que necesita de esa mayor flexibilización que ahora hemos conseguido por parte del Ministerio de Seguridad Social y que necesitamos, sin duda, que el sector turístico pueda tener eh, esos ERTES durante más tiempo y yo iría ya a principios de la temporada del año 2021. Las medidas, que, las medidas que nosotros hemos tomado en las Islas Baleares siempre han sido rigurosas, siempre han sido respaldadas por el, comisor, por el Comité Técnico Asesor en términos sanitarios. Son medidas de control que hemos practicado desde el principio de la temporada, por ejemplo, la prohibición del ocio nocturno que llevamos durante todo el verano en esta comunidad autónoma y ahora aprobamos otras resoluciones que van en la línea precisamente de apelar a la mayor responsabilidad de la ciudadanía en esta comunidad autónoma para su mayor protección, también van en la línea de poder facilitar cribajes y más pruebas de diagnóstico a las poblaciones que están más probables de poderse contagiar y que van en la línea también de mayores controles en todo lo que son referencias a los aforos, a los sitios de mayor uh, convivencia social y, por tanto, para poder evitar ese uh, contagio uh, más masivo. Nosotros no dejaremos de tomar medidas de protección de la salud, repito, de los uh, residentes de esta comunidad autónoma y de los turistas y, a la vez, sin duda, seguir protegiendo a nuestras empresas y a nuestros trabajadores. D'acord. També Televisió Espanyola demanava eh, per aclarir el dubte si aquestes mesures entren en vigor eh, demà. Si demà es publiquen en Esboip i demà entren en vigor. Val. Uh, D'acord, també hi ha una altra pregunta, entenc que és 3, que voldrien saber, uh, en cas que sigui així, l'explicació sanitària, el fet que no es limiti l'esport no federat de contacte, on diuen, a més, no existeix cap control al compliment de les mesures per evitar contagis. Jo crec que tots els clubs esportius estan en contacte, com deia, tant en, en la Direcció General de Salut Pública com en la Direcció General d'Esports. Els hi transmetem eh, quines són les mesures que han d'adoptar i, eh, evidentment, eh, estic segura que, que així ho estan fent. Molt bé, doncs si no ens deixem, eh, no ens descuiten cap pregunta, això és tot. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots i a totes. gràcies.